nit, Caldes de Montbui es prepara per organitzar un acte de record a les víctimes de la Covid. Serà un homenatge el proper 9 d'octubre a la plaça del Molí de l'Esclop, on la música, la dansa i la pintura seran protagonistes. En coneixerem tots els detalls avui a l'Hangar amb Laia Cuscó, regidora de Cultura de Caldes de Montbui. I a la secció del dia coneixerem una mica més a Anna Montleón, directora del Museu Termàlia de Caldes de Montbui des de fa 20 anys. Tot i que ara ocupa una posició més tècnica, ella és arqueòloga de formació i, de fet, ha participat en diverses excavacions a espais destacats de Caldes, com la plaça de la Font del Lleó. La Gemma Permanyer ha parlat amb ella. Com sempre, farem també un cop d'ull a les xarxes socials i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. El proper 9 d'octubre és la data escollida per l'Ajuntament de Caldes de Montbui per organitzar un homenatge a les víctimes i a totes aquelles persones que estan lluitant a primera línia contra la Covid. Serà un acte amb la música, la dansa i la pintura com a protagonistes. Aquest dimarts, l'alcalde Isidre Pineda i la regidora de Cultura, Laia Cuscó, han presentat els detalls de l'esdeveniment en una roda de premsa. Homenatge, agraïment i esperança són les tres línies mestres de l'acte d'homenatge a les víctimes de la Covid-19 que l'Ajuntament de Caldes farà el 9 d'octubre en aquest espai, la plaça del Molí de l'Esclop. Malgrat la pandèmia encara no s'ha acabat, el consistori creu que ha arribat el moment de poder recordar i homenatjar a totes les víctimes d'aquesta malaltia i alhora reconèixer la feina dels qui encara treballen a primera línia per lluitar contra la pandèmia. És un bon moment també per parar i per reflexionar sobre allò que ens ha passat i sobretot per tenir un record per totes aquelles persones que ens han deixat. El dia 9 d'octubre farem aquest record en aquest acte que hem titulat exactament així, record a totes les persones que ens han deixat per culpa de la Covid-19. També serà un record i un homenatge a tots aquells col·lectius que han estat implicats en períodes que mai ens hauríem imaginat durant el període de confinament i que segueixen encara a dia d'avui implicats per combatre la pandèmia. L'acte es farà el divendres 9 d'octubre i la data no és casual. És el dia que hagués hagut de començar la Festa Major, un programa d'actes que s'ha suprimit i en el seu lloc es proposaran activitats culturals durant tot l'any. Precisament l'acte de la Covid-19 posarà en escena algunes d'aquestes disciplines artístiques. Tots els artistes que actuaran sorgeixen del Cens Cultural Calderí. L'espai s'ha escollit perquè permet mantenir les mesures de seguretat i controlar l'aforament. L'acte tindrà un aforament limitat, però es podrà seguir en directe per BOTV i les xarxes socials de l'Ajuntament. Doncs per conèixer més detalls d'aquest acte, tenim ara si podem parlar amb Laia Cuscó, regidora de Cultura de Caldes de Montbui. Què tal? Benvinguda. Bona tarda. Moltes gràcies per convidar-me. La primera pregunta és clara. Per què l'Ajuntament aposta per un acte com aquest? Doncs creiem que ens sentim en deute amb totes les famílies que no hem pogut acompanyar durant tot aquest temps, que han patit i que realment doncs, des del confinament hi hem fet costat, però des de la llunyania. I també perquè ens sentim en deute amb tota la gent que ha lluitat i que està lluitant a primera línia per tirar endavant aquesta crisi i que, clar, no podem estar al costat de tothom, no podem ajudar tothom, aleshores volem fer un acte com a mínim per reconèixer aquesta feina, aquesta tasca, aquests esforços i per estar al costat d'aquestes famílies que han patit tant, tant i tant. Expliquem-ho, perquè l'acte durà per nom record. Crec que heu volgut jugar una mica amb els diferents significats d'aquesta paraula. En quin sentit? Expliquem-ho una mica més àmpliament, això. Doncs li volem dir record per tenir aquest record a les víctimes, per la gent que hem perdut durant tot aquest temps. També perquè la paraula record es pot llegir com rècord, i rècord és el que han fet els sanitaris, les emergències, tota la gent que ha estat treballant ha fet rècords d'hores, rècords d'assistència, i volíem donar també aquest joc de paraules. I per últim, perquè record, és gravar, que se'ns quedi gravat en la memòria tota aquesta experiència, tots aquests errors que hi ha hagut, i perquè no ens torni a passar, i donar aquesta esperança també, no? Vivim del record, però per aprendre
i anar cap a la llum, cap a la il·lusió i cap a una nova normalitat. A la roda de premsa que heu fet aquest matí també posàveu un especial èmfasi en el fet que és un homenatge a les víctimes, però també a totes aquelles persones que estan a primera línia encara a hores d'ara, perquè malauradament aquesta crisi sanitària encara segueix activa. Un homenatge també a aquestes persones que estan a primera línia lluitant contra el coronavirus. I tant, és un reconeixement de la quantitat de gent que està lluitant encara ara. I no només parlem de serveis d'emergència, sinó també estem parlant de docents, no?, que lluiten cada dia per mantenir que les nostres criatures mantinguin les distàncies i mantinguin els protocols a les escoles. I també parlem de tots els empresaris, de tots els treballadors que perden la feina o que tant els costa arribar a final de mes conseqüència d'aquesta crisi econòmica. Per tant, és un reconeixement a tots els esforços en tots els sentits i un agraïment a la gent que no perd l'esperança, un agraïment a tothom que estem posant-hi la pell per tirar endavant. Entrem una miqueta més a fons, ara sí, en el contingut, en el que serà aquest acte, aquest esdeveniment que prepareu pel el 9 d'octubre. Heu explicat que hi haurà tres àmbits, tres branques, tres parts diferenciades. Què vol dir això exactament? Doncs que hem volgut preparar l'acte amb una estructura una mica diferenciada, no? Una part com més d'homenatge, una part d'agraïment i una part d'esperança. Dins d'aquestes tres columnes, doncs, hi hauran uns testimonis que ens donaran doncs, el seu punt de vista de com han viscut aquesta pandèmia en cada àmbit. Hi hauran uns parlaments també més institucionals i hi hauran un tastet d'actuació cultural també pensada per a cada columna d'aquest acte. Hi haurà dansa amb Silver Drops d'Anna Macau, que ens faran aquesta part més sentida, més la part d'homenatge, més la part d'aquesta més intimista. Hi haurà una part de música, una mica de part d'agraïment i de donar gràcies amb so, amb musicalitat, amb alegria. I després hi haurà un punt d'esperança, un punt de pintura, que ens deixarà un record a la sala de plens de l'Ajuntament, a les mans d'Esther Tenedor, una artistassa, podem dir, calderina, i realment doncs, durant tot l'acte l'Esther ens anirà dibuixant aquest record i quedarà pintat en la sala de plens de Caldes de Montbui. Els músics seran Terra, el conjunt Terra, de Marcel Pàmies, i val la pena escoltar-los perquè fan una música molt alegre i que ens recordarà molts moments especials. Ara en parlarem perquè es tracten tots d'artistes o de grups locals de Caldes de Montbui. Suposo que hi ha aquí la part de sorpresa i que no podem pas explicar tot el que passarà, però no sé si ens pots fer una mica d'avançament d'exactament en què consistiran aquestes píndoles culturals. No vull avançar massa més, però sí que és això, és agafar el que teníem pensat per la Festa Major de Caldes, que no podrà ser, i deixen aquestes píndoles ara en aquest acte, que després actuaran aquests artistes, bueno, l'Esther quedarà en una exposició a Caldes, però després el grup Terra, Silver Drops, tindran cabuda dintre de la programació cultural estable que ens hem compromès des de la Regidoria de Cultura a fer a Caldes de Montbui, a canvi, si ho podem dir així, de la Festa Major. Clar, perquè expliquem-ho això, la setmana passada precisament anunciàveu això, que la Festa Major de Caldes, tal com la coneixem, no es podrà dur a terme a causa del coronavirus. A canvi, sí que esteu preparant aquesta programació estable pels mesos que venen. I aquestes píndoles culturals que es podran veure en aquest acte són una mica un tastet, no?, del que es podrà veure en els propers mesos a Caldes? Un tastet petitó, realment un vermut del que serà el menú que tenim preparat per aquest, fins al juliol. Realment estem preparant un calendari d'aquí, de l'octubre, fins al juliol. Farem un acte de presentació de tota aquesta programació que ha sortit bàsicament del Cens Cultural de Caldes. Una de les apostes, i que jo tenia claríssim, és que ens havíem d'ajudar amb els artistes. També el món de la cultura estem patint tots i a Caldes, doncs, els nostres artistes, que hi ha moltíssim talent, i em vull presumir, doncs, també ens havíem d'ajudar. Doncs vam fer un cens cultural per descobrir
tota l'artista que teníem a Caldes i d'allà hem destriat una miqueta i estem doncs, esquitxant. Hem agafat el que tenim per Festa Major i ho hem esquitxat en el calendari i així doncs, queda una programació molt calderina, molt nostra, però brutal i realment encisadora, no us la perdeu. Com està anant precisament aquest projecte del cens cultural? Ha tingut bona acollida? Teniu força gent que s'hi ha apuntat? Tenim molta gent, molts artistes de diferents àmbits, de moltes disciplines, i realment molt enriquidor, ha tingut molt èxit. Crec que estan molt agraïts els artistes i estem tenint contacte a nivell personal. Jo també he de descobrir molta gent i realment podrem fer molta feineta. La veritat és que sí, que ens podrem ajudar dins el que puguem, tot el possible. Sí, estem molt contents amb aquest cens cultural. També estem treballant moltíssim, a part de la cultura artística, estem treballant moltíssim amb les entitats de cultura popular. No ens oblidem, dintre d'aquesta programació també hi haurà cultura popular. S'estan treballant en diferents propostes i ben aviat desvetllarem alguna sorpresa que pot ser molt interessant. Recordem que aquest acte d'homenatge a les víctimes del coronavirus està plantejat perquè s'organitzi el 9 d'octubre a la tarda a la plaça del Molí de l'Esclop. Recordem-ho, el 9 d'octubre, que no és una data a l'atzar, l'heu escollit per un fet en concret, eh? Sí, el 9 d'octubre havia de començar la nostra Festa Major i en canvi d'aquesta Festa Major doncs, fem aquest acte que creiem que és tan necessari, i és una manera d'homenatjar, no? Que no podem fer la Festa Major, però sí que farem aquest acte per estar al costat de la gent que ara mateix ho necessita. Hi ha molta gent que està patint. Jo no em veig amb cor de tirar coets, de moment. De moment. Recordem com es podrà veure. Entenc que a nivell presencial les entrades deuen ser força reduïdes per tot el tema de màxims d'aforament i per mantenir distàncies, però per altra banda hi haurà alternatives. Es podrà seguir a través de streaming, també en directe per Vallès Oriental Televisió. No sé si ens pots comentar una mica aquestes opcions que tindrà la ciutadania de Caldes i d'arreu de la comarca per seguir aquest acte. Es podrà seguir en directe pel YouTube de l'Ajuntament, de les xarxes socials de l'Ajuntament, també en streaming per BOTV, i també qui vulgui estar presencialment a l'acte doncs haurà de fer la reserva directament a l'Ajuntament de Caldes, i allà farem la reserva de localitat fins que s'acabin les entrades. A partir del 6 d'octubre, a les 10 del matí, obrirem la venda de la reserva d'entrades i fins a exaurir les localitats. Perfecte, doncs, Laia Cuscó, ho deixem aquí. Gràcies per haver-nos acompanyat avui, per haver-nos donat una mica més de detalls sobre aquest acte d'homenatge a les víctimes, també a totes aquestes persones que estan lluitant en primera línia per superar aquesta crisi sanitària provocada per la pandèmia del coronavirus. Gràcies, Laia. Moltes gràcies a vosaltres. Ho superarem i ben aviat estarem celebrant noves festes majors i molts actes culturals sense distàncies. Moltes gràcies. Els clubs esportius de la comarca han començat aquesta nova temporada amb ganes, tot i la incertesa generada per la pandèmia. Un exemple és el Club Triatló Granollers, que ha començat el curs amb molt bon peu. En té més detalls l'editor d'esports de Ràdio Granollers, Arnau Moya. Què tal? Molt bona tarda, companys de BOTV. Avui toca parlar d'esports, més concretament de triatló. I és que el Club Triatló de Granollers va aconseguir grans resultats a les proves d'Empúria Brava. Les primeres proves, de fet, després del confinament. En categoria femenina, la Mercè Tusell va aconseguir la victòria amb un resultat de 4 hores i 5 minuts. Ho hem parlat tot això avui amb en Santi Ribot. De fet, també ens avançava que de cara al 27 i 28 d'octubre tindran lloc els campionats d'Espanya, els primers classificatoris, i estan tots pendent d'un fil. Si voleu saber què és el que ha dit més concretament en Santi Ribot, podeu recuperar l'entrevista a radiogranollers.cat. Fa 20 anys que Anna Monleón és directora del Museu Termàlia de Caldes de Montbui. Tot i que ara ocupa una posició més tècnica, ella és arqueòloga de formació i, de fet, ha participat en diverses excavacions a espais destacats de Caldes, com la plaça de la Font del Lleó. La Gemma Permanyer ha parlat amb ella sobre la seva feina lligada a la seva passió per la història.
Hola, Gemma. Ens hem de saludar amb distàncies. Escolta, on som? Som a les Termes Romanes de Caldes de Montbui. Les Termes Romanes es van construir el segle II abans de Crist i seria el primer establiment que tenim que documentat que aprofiten l'aigua termal, ja aprofitant-lo amb les propietats terapèutiques que té l'aigua termal. Construeixen al voltant un balneari en època romana. Per què has volgut que quedéssim aquí? La meva formació és arqueòloga, jo vaig estudiar arqueologia, vaig començar a excavar quan tenia 16 o 17 anys i tot i que ara ja fa uns quants anys que no excavo, no m'he desvinculat mai de l'arqueologia. I per mi en aquest moment doncs, era un monument representatiu i és on jo vaig començar d'alguna manera a excavar. Els meus inicis com a arqueòloga van començar al voltant de les Termes Romanes i al voltant de la Torre Roja. Per què en el seu moment t'atrau l'arqueologia? Sempre m'havia atret tot el que era el món de la història i sempre era un món que m'havia semblat molt interessant. Vaig començar història sense tenir massa clar si acabaria fent història o acabaria fent arqueologia i a mesura que va avançar el temps i vaig començar a excavar, la veritat és que em va apassionar el món de l'arqueologia i em vaig quedar fent arqueologia, tot i que ara no treballi com a arqueòloga. És una cosa que sempre m'ha agradat molt i sempre he estat en contacte. Per què? Pel fet aquest de desenterrar... Això m'ho explicava un dia un paleontòleg que deia... El moment que desenterres una cosa que fa centenars d'anys que ha estat allà, és màgic. Hi ha molts moments màgics en l'arqueologia, no només el fet de desenterrar una cosa, perquè de fet, clar, vas localitzant moltes coses, tu vas excavant i trobes moltes coses i potser una gran troballa no la faràs mai a la teva vida, sinó que aniràs trobant coses que entre elles sumen. A mi m'interessava sobretot el fet aquest de trobar coses que es desconeixien, que et porten... Constantment t'has d'estar reciclant i t'has d'estar formant, tu no excaves i ja està. Un cop has excavat, has de documentar aquells materials, has de buscar paral·lels... És una feina molt més complexa de la que gent s'imagina. La gent s'imagina els arqueòlegs amb el pinzellet i poca cosa més. I la veritat és que això no es queda aquí, i molt menys avui en dia, que es fan moltes analítiques i es fan molts estudis al voltant. Jo crec que d'una part m'atreia pel fet aquest que podies estar a l'exterior, que no havies estat tancat, perquè a no ser que sigui arqueologia urbana, normalment, que arqueologia urbana sí que et pot coincidir fer-la dintre d'un edifici, la fas a l'exterior. I el fet de que constantment estàs fent coses diferents, tot i que siguis sempre excavat, tinc una tècnica que tu vas seguint, sí que excaves coses diferents, t'apassiones per mons diferents, i bueno, a mi m'era atractiu això, el fet d'anar avançant i no es fer sempre el mateix, ni en el mateix lloc, això em cridava molt l'atenció. Les primeres excavacions, com deies, són les fas aquí a Caldes? La primera la vaig fer al Maresme, amb un camp de treball d'arqueologia de la Generalitat, quan tenia crec que 16 anys, va ser la primera i gairebé era per no repetir, perquè va ser bastant desastrós. Però sí que després ja hi havia intervencions arqueològiques aquí a Caldes i a mi m'era molt proper. Jo estava aquí i m'era molt fàcil. I després vaig seguir a Caldes. De tota manera, això mentre estudiava. Un cop vaig acabar d'estudiar, doncs, treballes allà on tens feina. Vull dir, vaig treballar a Isona, vaig treballar a Barcelona, vaig treballar a Caldes... Et vas movent una mica, depèn d'on te sorgeix la feina. Creus que si no haguessis nascut aquí o haguessis viscut aquí, t'hagués atret aquest món? Possiblement hauria fet una altra cosa. És possible, però tampoc t'ho sé dir. Ara, quan penso per què m'hi vaig decidir, estic molt convençuda del que vaig fer, no me n'he arrepentit mai d'haver-ho fet, vull dir que això ho tinc claríssim. Però en algun moment també m'havia interessat molt el que era educació infantil, però educació infantil. Però a l'hora de triar vaig decidir que no, que m'apassionava més el fet d'estar, bueno, de fer arqueologia que no pas el fet de fer educació infantil. Deies que un arqueòleg no fa grans descobriments, però de tant en tant sí que hi ha un... Bueno, sempre hi ha un gran descobriment a les excavacions de la plaça, per exemple, comptàvem que trobaríem la piscina, però ningú comptava que trobaríem un cap de marbre. Això és un gran descobriment, però això passa un cop cada molt temps. Jo què sé, jo sempre pensava quan excavo, ostres, m'agradaria trobar una escultura, però no, bueno, depèn d'on t'excavis, tens més possibilitats que d'altres llocs. O, ostres, que xulo trobar un mosaic, per entendre'ns, no? Però clar, no sempre passa això, tu pots estar molts anys excavant i no coincidir-te que facis cap troballa d'aquestes espectaculars o que per la gent és espectacular. Per tu com a arqueòleg hi ha moltes coses que són espectaculars. Jo, per exemple, vaig estar en una excavació a Barcelona que sortia un material que en aquell moment estava molt poc documentat a Barcelona i no deixa de ser una troballa excepcional, però de cara a la gent que... Molt tècnica. Clar, és diferent tu com a professional al gran públic.
no té res a veure. Clar, el cap de polo d'aquí a la plaça de Font del Lleó és el gran descobriment. És el gran descobriment, clar, tant per les dues persones que el van trobar com per nosaltres, com a museu, com a entitat, com a municipi. Però clar, descobertes d'aquestes en tens una cada molts anys. A Caldes s'han anat fent excavacions i s'han trobat dues escultures, una en època del Llogar i Sala i ara aquesta a les termes romanes. Són descobertes excepcionals, que potser si vas a Tarragona surten més sovint, per dir-ho d'alguna manera, però que segons on anem, doncs que és difícil que et surtin troballes d'aquest tipus. Ja fa uns anys que vas deixar, diguéssim, el pinzellet, com deies, i estàs al capdavant del Museu Termàlia d'aquí de Caldes de Montbui. Quins reptes ha suposat estar al capdavant del museu? De fet, ens han suposat molts de reptes, perquè ja fa uns quants anys que hi soc, al principi, quan vam començar, el museu tenia molt poca activitat i el primer repte que vam tenir és tornar a arrencar el museu després d'un període d'una activitat molt, molt baixeta. Un cop vam arrencar el museu, hem anat canviant exposicions temporals, hem anat canviant exposicions permanents, vam decidir d'alguna manera que s'havia d'ensenyar el patrimoni que teníem, vam començar a fer les visites guiades. Reptes constantment ens n'estem posant. Jo penso també i jugo el caràcter de la persona. Jo necessito fer coses diferents i formar-me i anar variant, perquè penso que hem d'oferir coses diferents, intentar arribar a públics que no arribem i que cada moment doncs, té el seu. Ara tenim un altre repte, que té tothom, evidentment, no? Però la Covid ens ha suposat un tall i ens ha suposat que ens hem de tornar a reinventar un cop més. Doncs jo crec que treballar en un lloc d'aquests és un repte constant, perquè tu t'has d'anar innovant, no et pots quedar-te sempre amb el mateix, i has d'anar posant-te al dia i has d'anar evolucionant. Reptes sempre en tenim. La Covid us ha suposat un repte en el sentit de que amb les visites a les escoles us heu hagut d'adaptar, que heu de fer més coses telemàtiques, però és també una oportunitat. Jo crec que és una oportunitat, però clar, és una oportunitat que no ens esperàvem. A mi si temps enrere m'arribes a dir que hauré d'anar amb mascareta tot el dia, que m'han tancat, jo com van dir 15 dies tancada a casa, em pensava que m'agafava alguna cosa. Ens hi vam estar una mica més de 15 dies. Clar, quan hem arrencat, hem hagut d'arrencar d'una altra manera, amb unes altres mesures, ho hem hagut de reinventar tot. Jo penso que està bé poder anar evolucionant, però que a vegades evolucionem molt ràpid, perquè hi ha hagut coses que s'han cremat en molt poc temps. Jo tinc la sensació que la gent vam passar d'estar tot el dia enganxats a les xarxes a ara gairebé tenir-les avorrides. Vull dir que hem cremat etapes amb molta rapidesa. I això vol dir que nosaltres també ens hem d'anar adaptant a la nostra realitat, però que hem d'anar veient realment cap a on evolucionem i què és el que realment la gent ens està demanant. L'oportunitat que apuntava anava també en el sentit d'aquest canvi de model de turisme. No podem viatjar, no podem agafar avions i anar a l'altra punta del món, però potser tenim el poble del costat que té un patrimoni que desconeixem. Nosaltres, això ho hem comentat moltes vegades entre nosaltres, des de la crisi del 2008 hi ha hagut un canvi en la tendència de turisme, perquè ens venia cada cop més gent propera a Caldes. Durant molt temps la gent de Barcelona no s'acostava a Caldes, però estava massa propera. O la gent de Granollers, la gent més propera. Del 2008 a ara això s'havia anat canviant i crec que ara tornarà a canviar, perquè és molt fàcil fer una visita d'un dia a Caldes. Pots fer de tot, pots fer una visita, pots visitar un museu, et pots banyar, pots menjar, vull dir que realment una visita d'un dia a Caldes és una visita completa, que t'omple un dia i més i tot, perquè si vols també pots anar en bicicleta, pots fer senderisme, i crec que ara hem d'apostar per aquest tipus de públic. Caldes té més història que d'altres llocs o l'exploteu més? Perquè amb els anys que fa que des de la tele cobrim Caldes, hem parlat del 1714, hem parlat de l'època medieval, el pont romànic. Jo no crec que d'una part tenim la sort de que tenim monuments que s'han conservat i que han arribat als nostres dies, i d'una altra part també l'hem intentat explicar, que no sempre no passa. Vam començar amb l'exposició potser del 1714 i a partir d'aquí hem començat tota una línia de memòria històrica per poder anar explicant coses del municipi. És possible que si ens hi poséssim en altres municipis també poguéssim. Nosaltres tenim les instal·lacions per fer-ho i d'alguna manera tenim el personal o els recursos per poder-ho fer. Sí que tenim molt patrimoni i de fet la gent quan ve a visitar-nos és el primer que ens diu, que tenim moltes coses i que estan molt maques. Així és molt simple, però és el que diu la gent. Però jo crec que tots els municipis tenen història i tenen patrimoni, però a vegades cal saber-lo explotar i saber-lo explicar, que no sempre és fàcil arribar a la gent quan l'expliques. En el nostre cas també els meus companys penso que són uns cracs a l'hora de fer visites guiades i de fer viure el patrimoni a la gent, que no tothom ho sap fer-ho. Jo crec que és una de les sorts que tenim, que els guies que tenim doncs, que ho fan molt bé, viuen el patrimoni i el saben fer viure a la gent que el visita.
a banda d'adaptar-vos a aquesta nova situació que ens ha generat el virus, quins reptes diries que són a curt termini els de Termàlia a l'hora d'explicar? A curt termini acabem d'inaugurar una exposició permanent que ha passat molt desapercebuda perquè es va acabar just abans de que ens confinéssim. De fet, teníem... I ara, a curt termini, la idea és poder potenciar aquesta exposició, poder-la ensenyar. Estem a punt de que ens acabin un vídeo que es podrà veure en 3D, amb el mòbil, i una mica ens interessa treballar amb això i continuar treballant amb la memòria històrica, perquè ens queden moltes coses per rescatar i per recuperar de memòria, que a vegades a mi a vegades em sap greu, perquè penso, ostres, aquesta persona que ja no hi és, ara m'hauria pogut completar això que estic fent ara. I això em passa sovint, perquè clar, sobre temes de guerra civil, sobre temes de gent de camps de refugiats, que són temes que s'estan tractant a l'Ajuntament, pràcticament ja no ens queda ningú, ens queda gent molt gran. I això sí que és una cosa que sempre et queda, de dir, ostres, això si haguéssim començat uns anyets abans, que bé que ens aniria. No podem fer-ho, però crec que sí que hem de recuperar coses abans que se'ns perdin, i d'això n'hem de ser molt conscients. Doncs ara, molta sort amb tots aquests projectes, amb l'adaptació del Museu Termàlia també a aquesta nova normalitat, entre moltes cometes, i gràcies per aquest passeig per les Termes. Gràcies a vosaltres, i vaig veure que ho feia i us esperem, amb els braços oberts. Doncs ja ho sabeu, aquí a Caldes us esperen per ensenyar-vos part del patrimoni, com aquestes Termes, on acomiadarem l'entrevista fent-nos una foto amb les Termes, la Judit. El repàs de les xarxes socials el comencem avui amb aquesta piulada de protecció civil que ens ofereix aquests consells per les entrades i sortides a les escoles. Respectar les distàncies de seguretat, dur la mascareta i complir els horaris establerts pels centres són accions importants per evitar contagis. Seguim ara amb aquesta piulada de Càritas Diocesana de Terrassa que comparteix aquestes dues fotografies del grup de dones de Fàtima de Granollers que aquests dies treballa i reflexiona sobre com veure la vida amb una altra mirada, tot i la Covid. I acabem amb més imatges. Ara aquesta compartida també a Twitter per la Fundació Santa Susana de Caldes de Montbui. És una imatge de les primeres sortides que estan fent els residents d'aquest equipament després d'un llarg confinament degut a la crisi sanitària. Doncs així acabem l'engar d'aquest dimarts. Nosaltres tornem demà. Gràcies.